Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tires. Cante llavors distret, raon en l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins el plat, en tongades i incitants, l'enrame d'oli cru, amb vi pessic de sal, i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli que té sal hi ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó i en l'aire, àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot.